El jove actor i cineasta català Sergi Cervera estrena un drama romàntic que ell mateix protagonitza. Som un, som dos. El Bernat arriba a l'illa portuguesa de Madeira. Ha de filmar uns vídeos corporatius per a una agència de viatges. Només ha d'estar-hi 4 dies. Allà coneix la Míriam, una noia molt jove que està preparant la seva marxa de l'illa. Dues persones solitàries que es coneixen. Una història d'amor amb l'oceà Atlàntic com a paisatge. Malgrat la seva joventut, Sergi Cervera fa molts anys que treballa en l'audiovisual, ja sigui davant o darrere les càmeres. Com a director, ha signat diversos llargs a cavall entre el documental i la ficció, com Ruta 66 o Marjava. Ha coescrit, junt amb el seu germà Didac Cervera, una petita història d'amor amb aires del film de Richard Linklater, Abans de l'alba. Per molts el mar és paisatge que en marca la seva llar. Per uns un obstacle creuar que les onades van transformar. Coprotagonitzada per Helena Terrats, la cinta juga amb el format basant-se íntegrament en les gravacions que un o altre fan amb la càmera de vídeo. A moda de repàs dels dies que passen junts o com un diari filmat, veiem com evoluciona la seva relació i som testimonis de declaracions esporàdiques que fan a la pantalla perquè no s'atreveixen a fer-se cara a cara. Tot i que es pren una mica massa seriosament a si mateixa i li manca aprofundir més en la relació i en el procés d'enamorament, es tracta d'una proposta curiosa, gairebé minimalista, a vegades poètica, a vegades romàntica i a vegades dramàtica. Cervera té pendent també l'estrena d'un documental sobre la situació actual a Ruanda. Som dos, o som tres.